La Generalitat publica dades sobre el mercat de lloguer aproximadament un any després de l'aplicació del topall de preus o de la llei de la vivenda. Aquestes dades s'extreuen de les fiances dipositades a l'Incasòl. El més rellevant és que els habitatges de lloguer habitual han sofert una caiguda d'una mitja d'un 4,7% a Catalunya. I si parlem de Barcelona, és una baixada d'un 8,7%. Per contra, el lloguer de temporada a Catalunya ha crescut un 62%. Sobretot aquest augment es dona a zones tensionades. A partir d'aquestes dades, com sempre diem, la polèmica està servida. La Generalitat i el bloc de les esquerres segueixen dient que els lloguers de temporada són una manera fraudulenta de saltar-se la llei de la vivenda, mentre que els propietaris segueixen argumentant que treure el lloguer de temporada és una animalada. Un pis de temporada està totalment equipat i amolat per entrar a viure ja i en una zona ben comunicada. I és un tipus de client diferent que el que necessita un habitatge habitual. I una ciutat que és internacional necessita aquest tipus d'habitatges. La Generalitat té en ment eliminar els lloguers de temporada. Crec que seria un error fer-ho. Tant sigui lloguer habitual com lloguer de temporada, segueix havent-hi una demanda i una necessitat important, perquè si tens un pis i vols que te'l lloguem, contacta'ns i t'ajudarem.